La xarxa marítima de Catalunya, BlueNetCat, és una xarxa d'investigadors i investigadores dels sectors de l'economia blava alineades amb les estratègies mundials i europees. Amb un total aproximat de 600 membres i de 64 grups d'investigació de 7 institucions catalanes, la BlueNetCat constitueix un ecosistema interdisciplinari per la transferència de coneixement i la innovació en economia blava. Per optimitzar aquesta transferència de coneixement, hem generat un ecosistema intern on es realitzen accions formatives als nostres investigadors per estructurar, adaptar i orientar els seus productes científics al que la societat requereix. En aquestes formacions s'aborden conceptes com eines de protecció individual i industrial o estratègies d'aproximació de tecnologies a mercat. També promovem un programa d'emprenedoria per detectar i capacitar els nostres investigadors amb més ambició i potencial en aquest camp. D'altra banda, facilitem la detecció de reptes en economia blava mitjançant reunions bilaterals amb agents de la quàdruple hèlix, acompanyant els projectes per maximitzar les seves possibilitats d'èxit. Una altra tasca fonamental de la BlueNetCat és l'aproximació al mercat o a la societat de tecnologies específiques prèviament identificades dels nostres investigadors. Per a aconseguir aquesta aproximació, elaborem tant estudis estratègics com fulls de ruta tecnològics o estudis de competitivitat i àrees nínxol. Així com també incrementem en un pla pràctic el grau de maduresa de les tecnologies amb major potencial mitjançant actuacions concretes. A més d'aquests punts, valorem les dades marines que els nostres investigadors han anat recopilant al llarg dels anys, empaquetant-los i generant productes potencialment transferibles mitjançant l'ajuda d'una base de dades integrada i dinàmica que ajudi a la presa de decisions sobre els àmbits més diversos. Totes aquestes actuacions les realitzen sota una perspectiva inclusiva i d'excel·lència amb la finalitat última de generar el major impacte a la societat, posant en valor el coneixement dels nostres investigadors per a la millora de la vida dels ciutadans.